Aquest Zoom improvisat, tot i que amb les fulles era una mica complicat veure aquest concert al qual feia referència el Gorka d'aniversari, 25 anys de bus turístic. Deixem-lo, ens traslladem ara en directe a l'església de Sant Felip Neri perquè això que veureu és el que està passant ara mateix. Carles Lama i Sofia Cabruja, dos pianistes gironins reconeguts per ser molt virtuosos, heu vist, tocant a quatre mans. Acaben de fer 25 anys també com a parella artística i se'ls ha premiat amb el guardó Steinway, que concedeix la marca de pianos. Aquest juliol, també l'agost, estan oferint una sèrie de recitals a Barcelona, com aquest on som avui, tot i que aquest espai és poc habitual, Àngels, per aquest tipus d'exhibicions. Doncs, i de fet ens expliquen que Sant Felip Neri és poc habitual, té una sonoritat especial, de fet l'ambientació també és molt agradable, ho podem dir, encara que aquí de moment no hi hagi ningú i els tenim aquí al costat. Sofia, Carles, bona tarda. Bona tarda. Hola, bona tarda. Escolteu, primer de tot, felicitats, 25 anys com a parella artística, també parella personal, que després ja m'explicareu a veure això si ajuda o no ajuda amb la feina. Què es podrà escoltar aquesta nit? Expliqueu-me. Mira, doncs hem triat un programa de música espanyola, d'unes danses de Moskowski, que no és compositor espanyol, però va saber captar molt bé el folclore espanyol, i llavors unes peces de la suite espanyola d'Albéniz, i dos danses de la vida breve de Falla, i la dansa del foc de l'amor brujo. A què se'ls ha de demanar les peces pensades per a quatre mans, o tocades en aquest cas per a quatre mans? Abans comentàvem si eren peces més fàcils, més difícils, on hi havia d'haver més virtuositat, no? Sí, doncs hi ha un repertori que la veritat és que és molt difícil, que és el repertori simfònic, no? On realment requereix tota la tècnica dels dos pianistes i sobretot molta flexibilitat per poder compatibilitzar la part central, on les dues mans toquen moltes vegades, es creuen, o toca una davant de l'altra, una sota de l'altra, i això per què? Doncs perquè li treus tot el rendiment sonor possible al piano, no? Amb el repertori simfònic intentes, o has d'aconseguir que soni realment com si fos una orquestra, no? Amb tota la seva potència i tots els seus colors. Vosaltres heu viatjat per tot el món, diuen de vosaltres que us compenetreu molt bé, que toqueu gairebé l'hora com si fóssiu una sola persona. Això d'on ve? A veure, expliqueu-me com us ho feu, perquè no sé si també té a veure o no que sigueu parella a la vida real. No ho sé, la veritat és que és una cosa que ens han dit molt. Suposo que ve de tants anys que fa que toquem junts, però no és només el tocar junts, sinó és l'haver estudiat junts, l'haver escoltat música junts, l'haver fet tots els estudis musicals junts, o sigui, haver creat un criteri comú i una manera de fer i d'entendre la música comuna, no? I, bueno, suposo que sí que ajuda el fet que siguem parella, però la veritat és que el de la parella va venir després. Primer la música, eh? I ara per acabar, que us volem tornar a escoltar, també us hem de felicitar perquè últimament heu rebut un premi, que és el Premi Steinway, que l'han rebut molt poques persones a l'estat espanyol i que està molt bé que el rebi una parella que toca piano quatre mans, no? Que potser tampoc havia passat mai. Doncs sí, la veritat és que estem molt i molt contents perquè Steinway és el piano de referència per qualsevol pianista que vulgui treballar a un alt nivell, no? Pots fer colors, té potència, és fidel i és un piano que, una marca que tots els pianistes la portem, crec que dintre del cor. Per tant, quan una marca així se fa un reconeixement com aquest, però d'alguna manera és com si a un restaurant li donen una estrella o dos Michelin, no? Molt bé. Què podrem escoltar ara per acabar? Una habanera de Moskowski, un trosset de l'habanera de Moskowski. Molt bé, doncs escolteu, moltes gràcies. I a vosaltres des de casa, si els voleu venir a veure, doncs comencen a les 8, estaran més dia juliol, i agost aquí a l'església de Sant Felip Neri. Si us atreviu a anar a Tossa de Mar aquest dijous, ens expliquen que tocaran dalt d'un catamarà. Us deixem amb ells. Fins ara. Thank you.
Jaume i Sofia Cabruja des de les Vides de Sant Felip Neri, que us han mostrat el seu art a quatre mans en directe aquesta tarda. Uns altres protagonistes, no sé si us recordareu del programa d'avui, són el René Müller i l'Ariane Patou i les seves cadires i les seves escales. Us recordo que és un projecte que ells anomenen Lenya Deluxe Wild Furniture, que vol dir mobiliari salvatge, i que les seves peces estan fetes a partir de troncs d'arbres morts de la zona concretament de la Floresta, a la Serra de Collserola. Bé, l'Abigail és encara amb ells per conèixer més detalls de la seva manera de treballar.